Bon dia a tots, a totes. Estem en el segon torn de proves finals. Com sabeu, avui tenim previstes fer 3.500 proves de les 30.000 del global que haurem de fer aquest semestre. He tingut que passar d'unes proves que eren pensades per fer-les en format presencial a unes proves virtuals. I això volia dir que moltes de les coses que preparem i fem per pensar en la presencialitat, ara s'havien de fer online. Les proves eren molt diferents i, per tant, havíem d'informar els estudiants de com serien. També hi havia tots els processos necessaris per poder identificar l'estudiant. També havíem de pensar en els processos d'acompanyament a l'estudiant mentre estan fent les proves. Pensem que en aquells moments poden tenir dubtes i havíem de fer mecanismes virtuals per permetre que ens arribessin aquests dubtes i poder-los respondre. Per garantir tota la qualitat del procés, el que hem posat en marxa aquest semestre és, d'una banda, el nou sistema de comprovació de la identitat i, de l'altra, un sistema de control del plagi o de la còpia de les PAF, de les proves finals. El repte principal no era només adaptar-los perquè poguessin suportar la càrrega, sinó ser capaços fins i tot d'avaluar si eren capaços o no els sistemes de suportar aquesta càrrega. Una de les coses primeres que vam dissenyar és com frenem l'entrada, que és on teníem el gran problema. Una de les peces va ser una cosa que es diu Waiting Room, que bàsicament és un sistema de gestió de cues. El Covid ha forçat el professorat de la universitat a adaptar molts aspectes del model d'avaluació, no? Des de la mateixa avaluació continuada i les mesures de flexibilitat que això s'han implementat a moltíssimes assignatures. Fins i tot també això ha implicat canvis en el que seria l'avaluació final també, no? A l'hora de fer l'estratègia per formular les preguntes de la manera més oportuna i també la pròpia implicació del professorat en el que seria el procés d'avaluació in situ, no? Els dies de les proves. Objectius en teníem dos, en tota aquesta situació. L'objectiu de permetre que l'estudiant finalment pogués fer el procés d'avaluació i, per tant, acreditar la superació d'aquests coneixements de cada assignatura. I l'altre és que ho pogués fer de la manera més acompanyada i de la manera més còmoda possible. Carla, tingues en compte que hi ha dos dubtes d'una mateixa estudiant. Gràcies. Explicar tot aquest canvi que hem fet de virtualitzar les proves finals ha suposat un gran repte a nivell comunicatiu, no? Sobretot a nivell dels estudiants. Llavors, ens havíem d'assegurar que entenien tot el procés, que l'entenien en prou temps, que tenien tota la informació que poden necessitar perquè el dia de la prova no els hi suposés un punt de nervis més el que ja suposa fer les proves pels estudiants. Bueno, i si no, li enviem l'examen. Si no enviem l'examen. Sí. Clica aquí, enllaç al rescat. El que hem fet és treballar transversalment els diferents equips de la universitat, no? Buscar les solucions més adequades en cada cas i implementar aquestes solucions en aquest temps, en aquest termini que teníem per garantir, per ajudar i per acompanyar els estudiants en tot aquest procés. El que ha passat ara, com amb tantes altres qüestions vinculades a l'educació online, és que aquells canvis que esperaven que s'haurien produït en els propers 3-5 anys probablement s'hauran produït en 3 o 5 mesos. Per tant, la nostra voluntat és que els sistemes d'avaluació virtual, tant continuada com final, un cop hagi passat aquest període, es puguin quedar. Hem estat capaços de mantenir el nostre model, de flexibilitzar-lo quan ha calgut, en tots els aspectes, i de fer aquest salt endavant que qualitativament, on s'ha notat d'una manera més clara, és en les proves d'avaluació final. Per tant, balanç molt positiu. Hem fet un salt endavant, hem fet un esforç molt gran i, sortosament, ens ha sortit molt bé.